On dormir, on menjar, on comprar, què visitar, quines rutes i excursions feu, de quines fires, mercats i festes gaudir són el contingut que es pot trobar al nou espai web de l'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai dedicat al turisme. Aquesta és una de les propostes que ha presentat aquest dimarts la Regidoria de Promoció Econòmica i Turisme al Teatre Auditori Polivalent per incentivar el comerç i el turisme al municipi. Estem promocionant el turisme, el senderisme, el turisme de proximitat. I aprofitem també per explicar al comerç el que hem fet durant aquest any, el que hem pogut fer, el que puguem fer, i aprofitem també per demanar-los què pensen ells, què es podria fer per millorar la promoció comercial del municipi. Una presentació que també ha servit per debatre amb una trentena de persones responsables del comerç, la restauració i els serveis de Bigues i Riells del Fai sobre com incentivar el comerç i el turisme local i com millorar el centre comercial urbà. Donar molta més visibilitat al medi natural i als senders i camins marcats i promoure que es creïn empreses d'activitats de turisme actiu, sobretot. El que s'ha de potenciar també és el quilòmetre zero, que ara està en voga, però també hem de ser conscients que això val diners, i no podem posar les grans superfícies com exemple que allò és més barat. El poble de Riells només té de comerços, restauració i perruqueries i cases rurals. Llavors, el centre comercial d'aquest poble seria molt millorable, en el sentit que és un poble més i que no té ni farmàcia, no té cap tipus de servei. Durant la presentació també s'han explicat les noves propostes de la regidoria per projectar el futur del municipi. D'una banda, s'ha explicat el projecte de senyalització de rutes a càrrec de Natura Local, una plataforma que cataloga les rutes del municipi i les vincula a una aplicació. També s'han posat sobre la taula les activitats previstes per la regidoria, com ara el Corretapes o la Fira del Bosc i la Natura. Durant l'acte també s'ha presentat el vídeo promocional de Bigues i Riells del Fai, finançat pel Consell Comarcal del Vallès Oriental. Agafar aire, respira, Bigues i Riells del Fai. Aquesta nova marca vol posicionar el municipi turísticament com un destí on desconnectar de la ciutat.